hem notat en massa una demanda als veïns i a les veïnes per vendre el seu pis o per desocupar-lo. És a dir, canvi de diners, i estem rebent moltes ofertes, sobretot la gent que té propietats, o els propietaris d'aquests pisos que els estan llogant estan rebent ofertes de compra. Llavors és especulatiu. Els comerços estan canviant, per exemple, ara aquí al passeig tenim lloguer de cotxes de luxe. Tenim també tota la privatització dels espais públics, que si no ets de l'organització evidentment no pots entrar. I problemes de bastiment, de l'ús diari, de vegades ja s'ha trobat que aquí, per exemple, a la Barceloneta, en algun forn o en algun supermercat s'ha acabat, per exemple, el pa. Hem notat també un encariment dels productes de necessitat, ja per ser un barri doblement castigat, un pel turístic i una de més per l'encariment dels productes de primera necessitat a través de l'Estat. I a més això porta que estan venint persones d'alt poder adquisitiu a la ciutat i això canvia evidentment tots els usos i tots els preus de qualsevol cosa que vagis a comprar, bàsicament. Aquí tenim una veïna, per exemple, que l'han trucat 15 vegades en un dia perquè vengués al pis. No et diuen directament que és la Copa Amèrica, però ja veiem que és una conseqüència directa de l'ús especulatiu sobre l'habitatge. Llavors no és directe que et diguin soc Copa Amèrica, però és evident que està relacionat. Hem vist i comprovat que certs equipaments d'ús esportiu municipals han destinat part del seu espai a que aquests equips vagin a entrenar, nedin, tinguin un vestidor personal i totes les ajudes possibles perquè ells puguin fer ús d'aquests equipaments municipals que precisament són pels ciutadans, no pas per les elits ni per aquest tipus de moviments privats. Farem mobilitzacions al carrer per mostrar el nostre rebuig veïnal a la Copa Amèrica i el que a més demanem nosaltres i el que esperem és que aquest esdeveniment, aquest macroesdeveniment que porta tanta misèria a la ciutat no es pot tornar a repetir ni a Barcelona ni enlloc, com ja s'està apuntant des del sector públic i privat que la intenció és que torni aquí a Barcelona. Barcelona no necessita més projecció, Barcelona ja està projectada. Per tant, l'única cosa que porta aquest tipus de projecció és més misèria a la ciutat, en tots els àmbits.